entre corbs. Lo corb més vell li diu a la fillada: Aneu pel món. La guerra És arborada. I àpat, com lo d'avui, mai no el tindreu. Si al camp Dels morts hi havia. Jo vull ma part. I abans que es faci de dia, lo seu cor. i els seus ulls. em portareu. Àngel Guimarà. Del llibre Poesia completa. Edició de Blanca Llum Vidal. Per un bon Sant Jordi 2024. entre corbs. Lo corb més vell li diu a la fillada: aneu pel món, la guerra és arborada i àpat com lo d'avui mai no el tindreu. Si al camp dels morts l'emperador hi havia, jo vull ma part, i abans que es faci de dia, lo seu cor i els seus ulls em portareu. Àngel Guimarà, del llibre Poesia completa, edició de Blanca Llum Vidal, per un bon Sant Jordi 2024.